Hola, en este vídeo farem una introducció a la coherència textual. Aquesta propietat és la que determina el significat global del text, de què parla, quina informació aporta i com s'organitza. Així doncs, identifiquem tres conceptes: el tema, la selecció de la informació i l'organització d'aquesta. Qualsevol text ha de desenvolupar un tema que correspon a allò de què parla. Es tracta de la síntesi màxima del contingut del text. Es pot deduir a partir d'unes paraules o expressions presents al llarg del text o també a partir del títol. Sol classificar-se en especialitzat si es relaciona amb alguna àrea de coneixement específica o general, si és un tema accessible per a tothom. A l'hora d'expressar el tema d'un text, cal que fem servir un sintagma nominal que ens resumisca al màxim el contingut. Però clar, en elaborar un text no podem explicar tot el que està relacionat amb el tema, sinó que hem de fer una selecció de la informació més rellevant, atenent sobretot a la intenció comunicativa i l'àmbit d'ús. En tercer lloc, aquesta informació seleccionada s'organitza a través de dos nivells. D'una banda, l'estructura pròpia del gènere textual i d'una altra, a través de la progressió temàtica. L'estructura és la forma en què s'organitza el text, seguint els patrons formals de contingut del gènere al qual pertany. Si volem escriure una carta, per exemple, haurem de seguir el patró propi d'aquest gènere, que conté salutació, cor i comiat. I amb altres tipus de textos que també tenen una estructura marcada. Però no només aquestes parts que queden delimitades en determinats tipus de textos, sinó també senzillament els paràgrafs pels quals queda conformat qualsevol. Quant a la progressió temàtica, ens referim a la manera en què combinem la informació coneguda amb informació nova. És a dir, a l'hora d'elaborar un text, cal vigilar que es vagi afegint informació nova, que és el que fa avançar en el tema i que no repeteixi.